Campus Experimenta. Bona tarda des de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Nosaltres som la Bàrbara Vastenavond i Eva Pucurull. Bé, estem aquí plegats perquè us volem explicar una cosa nova que tenim, no, Eva? Doncs sí. Ens fa molta il·lusió perquè estrenem el primer Campus Experimenta d'estiu. I bé, us explicarem una miqueta avui. La idea és que sapigueu què és el que presentem, què oferim. El primer de tot, està adreçat a fills i filles que tingueu de primer a tercer d'ESO i també quan ho farem? Ho farem del 8 al 12 de juliol. El que heu de saber és que és igual a l'horari perquè és un campus d'estiu en línia. I això què vol dir, no? El primer que investigaran igual com si estiguéssim amb tots nosaltres i a més experimentaran i a banda pensaran, posaran en pràctica el pensament crític. I com ho farem? Quines eines tindrem? Aquest és un atac viral. Hem decidit posar a prova el sistema hospitalari. En 4 hores, el virus que hem introduït al servidor de l'hospital farà col·lapsar el sistema informàtic. Es destruiran tots els expedients mèdics i no es podrà fer cap prova als pacients a menys que trobeu la clau per revertir el virus. Són 8 dígits. Un dígit per cada pacient que ajudeu sense l'ajuda de metges i infermers. Us vigilem. El temps comença a córrer ja. Haureu vist, es tracta del cas atac viral. Què passa realment? Resulta que els vostres fills i filles hauran d'ajudar a un hospital. Resulta que estan en un hospital i el han hackejat. Tenim aquest hacker que els hi parla i els hi diu, mireu, teniu unes quantes hores per trobar uns dígits. I com ho poden fer? Bé, ajudant a 8 pacients. Cada pacient els hi donarà un dígit de desactivació. Això és la gamificació, però a través d'això anirem experimentant i descobrim diferents coses. Bé, i com ho farem? Quina serà la manera de fer-ho? A través d'una plataforma virtual, que és la nostra plataforma del Campus Experimenta. Però, evidentment, volem que estigueu com una mica en contacte, tant els vostres fills i filles com amb nosaltres, no? Perquè, de fet, la Eva serà la professora que estarà amb ells, no? I com ho farem? El primer, us faran una sessió de benvinguda en la qual es poden conèixer entre ells, ho farem a través de Teams, la Eva també els explicarà una mica què esperem d'ells i com ho poden organitzar i a partir d'aquí cadascú pot treballar al seu ritme. I com poden fer-ho? Bé, cada mòdul d'aquest curs de l'atac viral tindrà diferents apartats. El primer, hi haurà tota una part de gamificació, que ja heu vist, que els hi anem parlant a través d'aquests personatges i els hi van guiant què és el que han de fer. Aquí, per exemple, veieu que teniu un pacient. Aquest pacient té poden anar clicant, per això és immersiu, i descobrir diferents coses que els hi passa. I sempre hi ha, com veieu, a banda de saber el pacient que els explica el seu problema, hi ha sempre a la pantalla un vídeo. En aquest vídeo hi ha una càpsula que explica la teoria, però d'una forma agradable, dinàmica i sempre amb una demostració, perquè ho entenguin directament. I a partir d'aquí ells van seguint perquè la idea és no només que tinguin la teoria, tot i que és bastant pràctica, però que l'apliquin de seguida. Per tant, ve la part experimental. Combinem teoria i experiments. Els experiments els podeu fer a casa perfectament perquè són amb tots materials, no, Eva? Tot de casa. De casa. O que pots comprar en un supermercat o com a molt en una farmàcia. Exacte. I després, clar, igual penseu, ostres, però tot en línia, estaran tot el dia amb l'ordinador, tot i que hi ha la part experimental. No, tranquils. Hi ha una part de lectura, evidentment, que han de llegir les fitxes de pacients, la informació que els hi donem, però hi ha una fitxa d'evidències que diem que això, el millor és que les imprimiu per cada mòdul i aquí poden anar apuntant tot el que van aconseguint, les observacions que fan, perquè després se'ls hi farà preguntes. Per tant, us recomanem que ho facin escrit perquè així es van quedant millor les coses i després igual tenen preguntes que se'n recorden, no? Sí, i a més la fitxa està guiada, vull dir, ja veureu que tenen una sèrie de qüestions i un espai perquè les vagin fent les seves anotacions, les seves hipòtesis o el que calgui. I, evidentment, la part xula, que és la part experimental, no? A cada sessió, cada pacient té vinculat un experiment. Bé,
i perquè puguem saber realment, han entès, no? Hi ha una part de preguntes. Són preguntes tipus test que són autoavaluables. Per tant, ells de seguida poden veure això ho he captat o no ho he captat. I, de fet, fins i tot tenen una puntuació final, no? Que els hi podem dir, ostres, ho hem fet bé o no ho hem fet tan bé. A banda, hi ha una altra part d'avaluació que aquesta la farà la Eva. Ells han de lliurar aquesta fitxa, per això és important que la imprimiu, la podeu escanejar o la podeu fer una foto i la pugeu a la plataforma. D'aquesta manera la Eva ho pot seguir i també en funció de les competències, de si les van assolint o no. I aquí tenen ells també tota una avaluació per a aquest apartat. I vosaltres, com a pares i mares, també podeu fer el seguiment dels vostres fills i filles. Podreu veure si han accedit o no a la plataforma, quin dies, en quin moments, en quin horari, franges horària, quanta estona han estat. I, de fet, també l'avaluació, més que res per tema les qualificacions, cada mòdul, quan han tret i com els hi ha anat. I fins i tot veure si han fet les activitats o no. Exacte, si han fet les activitats o no. I després ja us expliquem una miqueta com funciona el cas en si, el que trobarem. Però dir-vos que abans que ells iniciïn l'atac viral, que és el cas que volem que resolguin, hi ha un altre petit curset, que són 10 minutets del seu temps, que explica com han de treballar de forma segura a l'aula, a casa. Vull dir que s'han de posar una bata quan experimenten, que tot el que s'hi ha menjar, perquè hi ha algunes coses que són de menjar, que no se les mengin després perquè ho hem tocat, totes aquestes cosetes. I una cosa bàsica que també és important, que quan estiguin experimentant, tot i que no hi ha cap cosa superperillosa, però que estiguin acompanyats o almenys un adult a prop, per si de cas. Tot això ho expliquem en aquest primer curset, que és de com treballar de forma segura quan estan experimentant, i això els donarà com una insígnia que és que saben experimentar amb seny. Una vegada tenen aquesta insígnia, ja poden passar a la resta, no? Bé, explicar-vos com funciona. El cas, ells es trobaran amb aquest plànol. Aquest plànol, bàsicament, s'han d'anar movent pels diferents apartats de l'hospital. Hi ha la sala de triatge, un box d'urgències, oftalmologia, i així es van movent per diferents zones. Cada zona es trobaran a pacients. Per tant, cada mòdul consisteix de 2 pacients. Han d'ajudar a 2 pacients a cada mòdul. I al final cada pacient els donarà una clau que necessitaran per anar aconseguint totes aquestes claus. Les necessitaran, se les han d'apuntar, perquè si se les obliden, al final ja no podran resoldre. Ho han de tornar a fer. Ho han de tornar a fer, exactament. Per tant, important, a la fitxa d'evidències que se les apuntin, perquè això ajudarà a desactivar el virus informàtic. Llavors, quant de temps tenen per resoldre? 5 dies, que és de dilluns a divendres. Evidentment, també donem el cap de setmana per acabar de lliurar tot el material, però ho poden fer en l'horari que vulguin, menys la primera sessió d'informativa, que és quan es coneixen, que després us diríem quin dia i en quin horari seria. Recomanem que facin un mòdul per dia, que és més o menys hora i mitja. Sí, perquè més o menys veieu que ajudar a cada pacient és més o menys uns 3/4 d'hora, doncs en una hora i mitja ho enllestiríem. Per tant, un mòdul per dia. Sí. Bé, i després, què es trobaran dins de cada pacient té certes coses, què poden trobar? El primer, del pacient tindran una fitxa amb els seus símptomes i, en molts casos, ja la diagnosi, perquè no es tracta que es converteixin en metges. No, això no. No feu de metges. L'únic que el pacient potser té dubtes, té preguntes, té consultes, llavors a partir d'aquí són ells que poden ajudar. Després hi ha la càpsula, aquesta informativa, demostrativa, perquè entenguin el concepte que es treballa. Després hi ha un experiment vinculat i després fem, com us havíem dit abans, les preguntes tipus test i preguntes obertes, i reben el dígit de desactivació. També dir-vos que hem pensat que una mica l'aplicació de la vida real, d'aquest tipus de reaccions químiques que troben, de cadascuna hem buscat una científica, que li diem científiques en acció, perquè són persones investigadores vinculades al programa Repte Experimenta, que ens expliquen en el seu dia a dia com apliquen aquell concepte. Sí, evidentment són conceptes que apliquem nosaltres en el nostre dia a dia sense donar-nos en compte, però sí que és cert que també hi ha investigadores del nostre entorn
que ho apliquen d'una forma més específica, més professional. I, per tant, hem combinat les dos vessants, les aplicacions més del dia a dia i aplicacions més especialitzades. Perquè veureu que són totes situacions reals, pacients que es poden trobar en aquestes situacions i preguntes reals. I ara us deixo amb la Eva, que crec que us anirà explicant una mica més en detall. Bé, una miqueta més en detall, però sense desgranar exactament el que trobareu. Anem a passar una miqueta pels diferents mòduls perquè veieu una miqueta de què tracten, d'acord? Llavors, recordeu, en cada mòdul tenim 2 pacients, llavors aquí estem en el primer mòdul, en el primer pacient, on en cada un d'ells us hem posat el principi bàsic que aquí tenim, aquí està relacionat, com veieu, amb la química, i aquí, jugant, podríem dir, amb aquest mòdul, han d'esbrinar quina beguda és la que ha intoxicat amb aquest senyor que és el Ramon Nadal, d'acord? Com us deia la Bàrbara, veieu que teniu tota una sèrie d'icones, llavors, accedint aquí, tenim la fitxa del pacient, on ens dirà que ha estat intoxicat. Aleshores, per saber què carai ha de fer el vostre fill o filla dintre de la càpsula, accediran a aquesta càpsula que ens dona aquesta persona especialista. En aquest cas ens parlarà del que són les reaccions redox i aleshores a partir d'aquí tindran tota la informació per poder fer l'experiment, que en aquest cas és treure el color a begudes, d'acord? I com a exemple de l'aplicació del que ens diu la càpsula en el món ja més professional, veurem un exemple d'una investigadora que en aquest cas aplica aquestes reaccions, aquest tipus de reaccions en el seu dia a dia dintre del que és l'Institut Català d'Investigació Química. Dir-vos que, evidentment, tot això està molt guiat, els vostres fills o filles no es perdran tocant les icones, a més, veieu que podeu anar enrere, endavant, per tant, no hi ha problema, però, evidentment, sempre nosaltres estarem darrere durant aquesta setmana per qualsevol dubte que tingueu. A veure si em passa ara... Sí. Llavors, la segona pacient d'aquest primer mòdul, per tant, això és, diguéssim, el que podríem fer el dilluns, d'acord? Ens parlarà de temes més relacionats tant amb la biologia com amb la química i en aquest cas haurem d'esbrinar si el kiwi té vitamina C, d'acord? Per tant, a part de la fitxa del pacient, que veurem que aquesta persona, en principi, el que té és una falta d'aquesta vitamina, a la càpsula sabrem què són aquestes vitamines i la seva importància, aprendrem experimentalment de forma casolana a veure si els aliments tenen o no aquesta vitamina C i veurem una aplicació, com us deia, en el camp professional, en aquest cas amb una investigadora de la Universitat Rovira i Virgili. Aquí hauríem acabat, amb aquesta hora i mitja, el que seria el primer mòdul, per tant, quan ho facin, que no ho dubtem correctament, tindrien el primer dígit de desactivació. I aleshores, el dimarts, per exemple, podríem passar al segon mòdul, on tenim un primer cas que aquest senyor, ja podem veure per la forma, li fa mal la panxa, o sigui, té cremor d'estómac, i per tant hem d'aprendre què fa alleugerar la cremor d'estómac. Evidentment aquí tindran informació per saber què és això de la cremor d'estómac, què ens ho provoca, etc. A la càpsula se'ls explicarà exactament què és la digestió i per tant per què al final tenim aquest cremor d'estómac. Experimentarem amb una reacció bàsica dintre de tot aquest procés, que és una reacció àcid-base, i tindrem una investigadora de l'IRTA que ens explicarà com aplicar aquestes reaccions en la seva investigació professional. I aleshores, el segon pacient que tindrem en aquest mòdul, bàsicament tota la temàtica serà una temàtica, en aquest cas, més dins del camp de la biologia, i aquesta persona, com a vegades passa, és intolerant al midó. Llavors, en aquest cas, veurem una càpsula de què són els hidrats de carboni i veurem en què relacionem això amb el midó i aprendrem experimentalment com amb materials de casa, com dèiem, materials que de ben segur molts d'ells tindreu, podem veure si el que mengem té o no midó. I si, per tant, contestar si els cigrons i el formatge, que ara dius, per què cigrons i formatge? Quan veieu el joc sabreu per què han triat aquests elements, d'acord? Porten o no porten midó. Seguim en el següent mòdul, que seria el mòdul 3, en el qual la primera pacient que tenim, en aquest cas, està relacionada amb un problema de cor. Veieu que ens hem basat en diferents possibles i coses, malauradament, de vegades molt comunes, de diferents pacients,
però que després tot això desencadena en diferents contextos molt variats, d'acord? Aquí entrem per primera vegada en el camp de la física i seguim, evidentment, amb la biologia, ja que estem dins de l'hospital. Hem de saber què vol dir tenir un flux sanguini turbulent, d'acord? Ara poden semblar paraules molt estranyes, però recordeu que tindrem la càpsula de l'especialista que ens explicarà què és el flux turbulent i l'oposat, que és el flux laminar, i aleshores farem un experiment. Com us deia la Bàrbara al principi, i mirant aquest experiment, jo que sé que hi ha darrere, tots són materials que tenim a casa, per tant, són materials no tòxics de per si, però aquí, per exemple, utilitzarem aigua. Llavors, és molt important que us distribuïu al lloc on el vostre fill o filla treballarà en l'atac viral, per tal de, com que haurà d'utilitzar una tableta, un ordinador o un mòbil per anar seguint els diferents mòduls, però també haurà de fer experimentació, on moltes vegades, com en aquest, tindrem líquids, doncs que siguin dues zones separades, una zona on mira l'ordinador o l'instrument que sigui, i després una altra zona on fa l'experiment, per tal que no tinguem aquí cap cosa que no desitgem. I aquí tindrem un exemple de microplàstics d'una investigadora una altra vegada de la universitat, d'un camp diferent de la que havíem vist abans. I seguim en aquest mòdul, en el segon dels seus pacients, per tal de saber per què pot fer mal la nostra oïda quan anem en avió, o si alguns fan submarinisme, quan te submergeixes en l'aigua. Llavors, aquí ens explicarà el nostre especialista a través de la càpsula què és la pressió atmosfèrica, com puja, baixa, etc. I farem una experimentació aplicant aquesta reacció i pressió, per després veure un especialista que aplica tots aquests conceptes i que és un especialista de la Universitat Autònoma de Barcelona. En aquest cas ens centrarem bàsicament serà en el camp de la física. I entrem en el quart mòdul, en el primer d'aquests pacients, on aquest té un problema que jo crec que tenim gairebé tots, que és de miopia. Aleshores, a la càpsula, els vostres fills o filles aprendran un concepte bàsic per entendre la miopia, que és la refracció de la llum, experimentaran amb aquest tipus de concepte i també veurem com la refracció de la llum, de forma professional, la podem aplicar a través d'aquesta investigadora una altra vegada de la Universitat Rovira i Virgili. I el segon pacient d'aquest quart mòdul ens permetrà saber què és un contrast. Això potser no tots hem anat a fer-nos contrast, però sí quan fem algunes proves mèdiques ens injecten un líquid que ens diuen és el líquid de contrast. Doncs tot això és el que entendrem, d'acord? Llavors, tot això amb l'excusa que aquesta pacient té pedres al ronyó i, per tant, aquí veurem una cosa molt bàsica pels científics, que és la taula periòdica, i farem un petit experiment en aquesta taula. I bé, aquí haurem acabat tots els mòduls, aleshores dius, molt bé, els vostres fills hauran après un munt de coses, hauran experimentat, per tant, creiem, aquesta és la nostra intenció, que a través d'aquesta experimentació els quedi molt clar tots aquests conceptes, però us proposem un pèl més. I aquest pèl més és que ja sabeu que seguint el mètode científic un no només ha d'experimentar i entendre les coses, sinó després també ha de divulgar-ho perquè els altres puguin aprofitar aquest coneixement. Per tant, el que volem és que els vostres fills i filles es converteixin en els millors joves divulgadors científics. Per tant, el que us demanem, si voleu, això ja és opcional, però si voleu, el que us demanem és que trieu un dels experiments que més us ha agradat o que més us ha cridat l'atenció i que feu un petit vídeo. Aquest vídeo nosaltres l'avaluarem i entre tots els vídeos rebuts el que farem és una setmana després d'haver tancat l'atac viral triarem un guanyador. I aquest guanyador, Bàrbara... Té una entrada a PortAventura? Sí. Sí. Molt bé, doncs ja ho sabeu, d'acord? Si voleu, a més, una entrada a PortAventura, feu-nos un vídeo. Recordeu, en aquest vídeo, el vostre fill i filla ens ha d'explicar quins materials utilitza, com es fa l'experiment i es tracta de divulgar el que hi ha allí. Per tant, també ens ha d'explicar de la forma
divertida, de la forma... Creativa, Exacte, no? que pugui, ens ha d'explicar el perquè d'aquell experiment, d'acord? Sí? Sí. Doncs vinga. Dit això, quines eines, quin material se suposa que necessiteu per seguir tot l'atac? Fixeu-vos que això és molt senzill. Necessiteu un dispositiu per poder-vos connectar al nostre servidor. Per tant, necessiteu o un ordinador, o una tableta, o un telèfon, el que vosaltres disposeu. Després, necessitareu per cada un dels experiments que han vist uns materials que no us preocupeu, quan entreu en el joc tindreu informació com aquesta, on a banda de dir-vos tots els passos per fer l'experiment, aquí tindreu la llista de materials que necessiteu, que són materials de supermercat o de farmàcia. I també, si voleu vosaltres, com a pares i mares, estaria bé que ho podeu descarregar. De fet, no només està dins del joc, sinó que hi ha un apartat on diu descarregar la llista de materials i procediments. Per tant, abans de començar el mòdul, ells ja poden saber tots els materials que necessitaran perquè no es quedin a mig joc de ui, ara no puc seguir. Sí, els 45 minuts, diguéssim, per pacient els hem comptat sense tenir en compte el temps d'anar a comprar el material. Per tant, és molt millor que això ho tingueu preparat. Després, us recomanem que tingueu 2 zones de treball, perquè no tenen que ser habitacions diferents, però recordeu de no tenir l'ordinador just on tinc l'ampolla amb l'aigua que he de fer servir. Sobretot la que Eva ja havia comentat abans, que hi ha la del flux laminar, que aquesta és bastant... Explosiva, pot mullar bastant, no? Sí, de fet, generalment mulla. Mulla, així que o al lavabo aquesta, no? Aquesta dins de la banyera va molt bé. La banyera, o si no, com a mínim a la cuina, algú que es pugui netejar després fàcilment. Ara que és estiu, o al balcó, o al balcó, sí, exacte, el jardí. També va bé. Sí. I després, evidentment, ja us hem repetit moltes vegades, no hi ha materials perillosos, però sí que, doncs bé, igual que quan teniu el vostre fill fent un pastís amb vosaltres a la cuina, esteu vosaltres supervisant tot el procés, aquí igual. És recomanable que o un germà gran, o els avis o els tiets, qui tingueu, però que hi hagi alguna persona, direm, més adulta o més gran que el vostre fill o filla per tal de fer totes les sessions experimentals. Sí. Sí? T'ho passo. Dit això, explicar-vos una mica com ho farem per si voleu participar o creieu que, ostres, això ens interessa, els nostres fills i filles poden estar interessats. Obrim inscripcions des de demà i fins al dia 21 de juny us podeu matricular. A tots els que esteu seguint us enviarem un enllaç, d'acord? I després, això té un cost, són 18 euros per alumnes, bàsicament per cobrir el servidor i després una mica el temps de dedicació que tenim. I després dir-vos, com havíem introduït ja, que hi ha una sessió introductòria, que no estaran sols tota l'estona. La Eva fa la primera introducció, a més perquè es coneguin entre si, i a més habilitem dins de la plataforma un fòrum perquè entre ells puguin comentar, ostres, aquest experiment m'ha sortit bé, a mi no sé què, i a més puguin contactar també amb la Eva i dir-li, escolta, Eva, que m'he trobat amb aquest problema, o no sé què fer, o això no ho entenc. O això no ho entenc, tot i que està explicat, però m'acaba de crear un dubte. O si tenen, mira, si són super mega curiosos i tenen més preguntes de les que realment surten. O a vegades, provant alguna cosa, se us acudeix. I això ho podríem provar, evidentment, o ho podeu provar o ho podeu preguntar, no? Exacte. Llavors, per tant, en aquest fòrum esperem que sigui bastant viu i que puguin anar fent preguntes o comentant entre ells. Com ho organitzem? Com us comentàvem ja, la idea és que hi ha 5 sessions asíncrones, vol dir que es pot fer en el moment que us vagi millor. Recomanem hora i mitja al dia, que vol dir és un mòdul per dia, o podeu anar fent de 45 minuts en 45, no cal fer-ho tot seguit, però com us hem dit, cada pacient calculem, 45 minuts és com el màxim de temps, perquè si són superràpids, si ho han mirat tot bé, i la part experimental, com a molt, entre preparació i tot, 10 minutets. Sí, a més, el primer pacient que fas, que és quan entres en el joc, sempre costa una mica a vegades de dir, a veure, ara on clico, no sé què, però després ells són molt hàbils per fer això. I bé, tot i que la idea és que facin de dilluns a divendres, tenen temps fins al diumenge a la mitjanit, just una miqueta, un minut abans de la mitjanit, per lliurar totes les conclusions, totes les fitxes. El millor és que cada fitxa les vagin penjant cada dia que han fet l'activitat, però el vídeo, que potser els hi trigarà una miqueta més, o necessitaran la vostra ajuda, que em podeu gravar, o vull fer-ho d'aquesta manera més original, necessito més mans, això teniu per fer-ho el cap de setmana. Si voleu entrar en el sorteig, i si no hi ha vídeo, aquella part, aquest mòdul no s'ha completat.
però bé, hi Exacte. ha aquest apartat. I bé, a partir d'aquí ja l'únic que esperem és que tots els vostres fills i filles s'animin a investigar, a experimentar i finalment a raonar. I podeu trobar, si voleu mirar una miqueta de què va al Campus Experimenta, perquè no només hi ha aquest curs, que aquest el fem en format estiu, perquè hi ha el seguiment de l'EVA, també hi ha altres cursos i tot això teniu en campusexperimenta.eu. I bé, no sé si teniu alguna pregunteta, nosaltres les anirem contestant després via correu electrònic o si no també tenim a l'Ariadna que a través de les xarxes socials estarà explicant una miqueta tot això que hem fet però més resumidet per tothom. I res, jo crec que amb això... Per nosaltres això és tot. Sí, això és tot. Moltíssimes gràcies per ser-hi i esperem veure alguns dels vostres fills i filles aquest estiu, no? I Eva, què? Ens acomiadem? Vinga. Vinga. Bona ciència!